Primer que res, quan vaig rebre una miqueta les instruccions del projecte que esteu fent, em va sentir molt i molt identificat, perquè sí que és de veres que la meva LU, o sigui, la llengua que jo sempre feia servir era el castellà, doncs, vaig començar a estudiar magisteri i vaig, per així dir-ho, retomar una miqueta el valencià. I, quan era petit, els meus pares, a mi i a mon germà, ens van matricular ens van fer gini en valencià, crec que va ser la primera promoció la meva o la segona, que se posava en marxa el projecte d'immersió lingüística i vam acabar la primària, vam passar a l'institut i a l'institut van deixar una miqueta a banda l'ús del valencià. Van passar els anys i quan vaig tornar a la universitat he de reconèixer que em va ajudar moltíssim haver iniciat els estudis en aquesta llengua perquè em facilitava molt l'estudi de les assignatures de català a la universitat. Més tard vaig començar a fer OPOS i vaig haver de certificar el C1 i doncs ahir jo crec que és on vaig començar a utilitzar més sovint el català perquè vaig aprofitar que mon germà també ho xerrava i vam forçar una miqueta a dir, ja que tu també ho parles, doncs anem a intentar fer-ho servir per practicar i poder certificar el requisit lingüístic. I doncs a hores d'ara sempre xerrem en valencià, hem transformat totalment la nostra llengua quan ens comuniquem i jo crec que evoluciona moltíssim, va certificar el C1 i més tard vaig certificar el C2 i ara mateix la meva llengua principal, estic vivint de Catalunya i és el català. Aleshores que estic molt content, que crec que matricular als nens i nenes en valencià, fer una immersió lingüística des de ben aviat és molt i molt productiu. Jo sempre dic que ensenyar una llengua des de petits és molt interessant. I crec que s'ha de treballar una miqueta per exemple, jo la sensació que tinc en la zona sud d'Alacant és que com que està una miqueta oblidat el valencià, fins i tot no sé per què se li té una miqueta de rebuig i jo crec que això ho hem de transformar i a poc influenciar i donar a entendre que és una llengua molt bonica, que ens servirà per aprendre noves llengües més i que al cap i a la fi és una cultura. Així és que res, espero que us hagi servit i vos envio un petó. Que vagi bé! Hola! Bueno, la meva experiència amb el valencià va començar a l'escola, a l'assignatura de llengua valenciana, que la veritat és que no m'agradava gens perquè la considerava massa difícil i havia que estudiar molt i no va ser fins que vaig arribar a la universitat que vaig començar a ajuntar-me amb persones valencianoparlants i que em van mostrar la música en valencià i m'agradava molt perquè, no sé, la música en valencià mola moltíssim i vaig començar a tindre una mica més d'interès per la cultura i encara que a mi m'agradava molt el valencià sempre em feia molta vergonya parlar-ho, com li passa a la majoria de gent i solament el parlava quan estava de festa i ja està, perquè no tenia el vocabulari i em feia molta vergonya. I, no vaig començar a parlar més valencià fins que me'n vaig anar a Mallorca i allà vaig fer aquest canvi perquè la feina i la vida social era sempre en mallorquí, així que vaig aprendre molt de vocabulari i la veritat que ja me sentia molt més a gust parlant la llengua. Fins i tot ara amb els meus amics d'Alacant que sols en parlaven una mica de valencià ja sols parlen valencià perquè ens agrada molt a tots i també aquest és un aspecte molt positiu que he aconseguit crear un ambient una mica valencià parlant al voltant meu, cosa que m'agrada molt.